és un moviment que té a veure amb la voluntat de les classes mitjanes, de la menestralia en un sentit molt ampli, que senzillament volem tenir més control de les nostres vides. Volem una societat més equilibrada, més justa, més cohesionada. I per tant, és la suma d'aquestes noves formes de comunicació i la característica de moviment popular, que té això, transversal, el que explica en bona part tot això. No vull agradar més, només vull dir que el mèrit del Saül és que ell fa una crònica periodística en forma de llibre i ens explica el que ha passat amb el ciberactivisme a Catalunya en els darrers 10 anys. I per això crec que es tracta, a més, com que el Saül no és només un observador extern, sinó que és un protagonista de la història, té claus d'algú que sap del que parla, però amb la perspectiva, amb la distància del cronista, del periodista. I això és el que fa que tingui un valor tan gran aquest llibre, perquè jo no faria una classificació, però d'aquests 70-80 llibres que s'han escrit sobre la cosa, sobre el procés, aquest és imprescindible. Això ho tinc claríssim. Per mi, no hi ha res més. Bé, bona tarda. Doncs al fil una mica del que deia, bé, primer, gràcies per acompanyar-nos i l'enhorabona. Gràcies. Que el Saül és un gran periodista i a més amb característiques molt marcades d'ençà que parlem de periodisme digital i molt present des del començament a les xarxes, això sí que dic que ho sabíem tots. I a mi em constava perquè vaig poder seguir la seva feina al capdavant de l'Agència Catalana de Notícies durant uns anys magnífics, abans que les retallades ho posessin tot en risc, tot i que ja teníem molt pocs diners, però realment amb una experiència que espero que tu també consideris una experiència magnífica. No? El llibre té molts temes de fons. A mi em sembla que un dels grans temes de fons és que, partint de la hipòtesi que la majoria de persones que sou aquí sou sobiranistes i que alguns que sou quasi de la meva quinta ho sou de fa molts anys, el gran misteri és com és possible que una gent que vam estar durant tants anys en la marginalitat, de cop i volta sentim que ara estem en la centralitat. I aleshores, com passa això? Algú pot pensar que el Tribunal Constitucional li afecta només que a nosaltres i que la incompetència de l'Estat, sempre proverbial pel catalanisme, doncs també hagi fet grans contribucions. Però, de fet, aquí hi ha un misteri, diguem-ne, hi ha un gran tema històric i és com un moviment que al llarg de la història del catalanisme, tret d'algunes eclosions puntuals, havia estat sempre relegat a una posició més aviat minoritària, de cop i volta ocupa una gran centralitat. I no tant en els segles intel·lectuals, sinó, com explicava ara l'Enric, amb una transversalitat i amb un arrelament popular molt considerable. I no només entre les seves bases ètnico-populars tradicionals, sinó arribant a àmbits socials dels quals habitualment el consideràvem exclòs. I aleshores això, evidentment, té moltes interpretacions possibles, però és molt temptador intentar buscar alguna de les explicacions, com a mínim, en les modificacions que s'han produït en l'ecosistema de comunicació i cultura, és a dir, les formes com la societat organitza la circulació de la informació i la comunicació, que al capdavall és la forma com s'organitza la societat. De fet, la comunicació és la forma de l'organització de la societat. Finalment, el capdavall és això. I per tant, els mitjans de comunicació són formes organitzatives i les xarxes socials són formes organitzatives. Que, si voleu, no són molt tancades, d'una inscripció molt oberta, però finalment permeten enquadrar la població. Aleshores, jo crec que un dels fenòmens històrics en termes generals més importants d'aquest període és el canvi d'hegemonia. Aquí hi ha unes classes dirigents que
encara actuen com si ho fossin, però ja no ho són. I ja no condicionen, ni tenen iniciativa política, ni condicionen el projecte de país, ni tenen credibilitat social. I aleshores, abans anaven a plataformes per exhibir-se i ara utilitzen aquestes mateixes plataformes de tant en tant per amagar-se, encara que facin sopars entre ells i totes aquestes coses per influir. Són molt influents, però ja no manen. Ja no manen. Aquest canvi d'hegemonia és un canvi d'hegemonia social. És a dir, el país, en aquests moments, l'impuls del país el tenen uns sectors socials diferents dels tradicionals, que bàsicament són aquestes classes populars i mitjanes de què parlava l'Enric. I això és una ampla majoria. Per això es fan aquestes mobilitzacions tan colossals. I aquest és un fenomen social històric nou. Penseu que fins i tot, mirant enrere fa 100 anys, quan hi va haver el gran moviment de la societat civil, de l'organització del gregarisme català davant de la nova societat industrial urbana, amb l'eclosió d'aquell nou proletariat que va crear els ateneus, les entitats de tota mena, que ara totes han celebrat fa uns quants anys el centenari, diguem-ne que va des de clubs esportius, grups esperantistes, de gimnàstica sueca, els que es ballaven a les 7 del matí a la platja de Sant Sebastià, els que miraven les estrelles, els que feien fotografies com a aficionats, els que anaven d'excursió, els que muntaven entitats culturals recreatives i jugaven escacs, els que, el que sigui. És a dir, hi ha una classe treballadora que arriba a la condició que la dignificació de la seva condició passa a través de l'adquisició de la cultura. I per ells la batalla principal és no ser exclosos de la modernitat. Doncs bé, en aquests moments, 100 anys després, el que passa és que hi ha unes noves classes populars i mitjanes, molt majoritàries, molt transversals, que tenen uns mínims suficients de formació, de recursos, de disponibilitat de temps per tenir criteri propi sobre el que passa. I no esperen que cap lideratge els digui què han de fer, perquè ja saben què han de fer. I estan disposats a protagonitzar col·lectivament el que passa. I això coincideix, aquesta hegemonia, efectivament amb l'eclosió d'unes noves tecnologies que efectivament modifiquen les empreses periodístiques, però sobretot permeten també modificar els hàbits d'accés a la informació, a la comunicació i a la cultura de la gent. I per tant aquest procés d'hegemonia coincideix amb aquest altre fenomen que modifica l'ecosistema de comunicació. I paral·lelament a aquests processos, i amb una vinculació estreta que encara no tenim ben estudiada, però que jo crec que el Saúl em dona moltes pistes, es produeix aquesta progressió fins a assolir la centralitat del sobiranisme, fins que el sobiranisme es fa hegemònic absolutament dins del catalanisme. La primera prova que el procés s'havia decantat i havia madurat la vam tenir justament fa 4 anys, el 10 de juliol. De manera que a mi em sembla que no podem separar aquests fenòmens, que els haurem d'estudiar més, que evidentment en aquesta presa de consciència hi ha fenòmens estrictament de consciència de la gent que tenen a veure amb la història, amb la crisi, amb el comportament de l'Estat, amb el fracàs de les velles classes dirigents, el fracàs de la transició, etc, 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 i el descrèdit de la política i tot el que vulgueu, però evidentment també això té a veure amb aquest canvi d'hàbits associats a aquestes noves tecnologies, que ho canvien tot. Canvia la relació entre l'alta cultura, la cultura popular i la cultura de masses, doncs també canvien la relació de la gent amb la política i ofereixen la possibilitat de ser protagonistes. És a dir, hi ha una idea central amb tot el que surt aquí, que no sé si ara mateix no recordo si tu utilitzes l'expressió estrictament, però és que aquesta capacitat d'autoorganització que manifestem col·lectivament té a veure amb la idea de comunitat. I més que no pas els mitjans convencionals, les noves xarxes permeten construir comunitat, la idea de comunitat. Comunitats a les que tu t'adscrius o no t'adscrius. Allò tens seguidors, amics, etc. És a dir, hi ha unes formes de vinculació molt versàtils que fan que la gent pugui sentir que participa d'un nosaltres col·lectiu de geometria variable i que pot anar una mica a la mida de cadascú. A mi em sembla també que fent el paral·lelisme en fa 100 anys, hi ha un tema de distinció
que aquí jo crec que s'apunta també molt clarament, i és que fa 100 anys el problema de les classes populars era trobar-se. Ells tenien un problema de connectivitat. Ara bé, quan es trobaven, se sabien l'experiència cadascú. És a dir, quan es trobaven, es reconeixien fàcilment. Nosaltres ara tenim molta més facilitat de connexió entre nosaltres. És a dir, es pot convocar la gent a través de molts procediments. Però quan et trobes, no està clar que tinguis una mirada idèntica sobre el que passa, ni parteixis d'una experiència similar. Per tant, ara el problema és com organitzar els moviments perquè no només siguin reactius, perquè per reaccionar en contra d'alguna cosa la connectivitat és suficient. Connectivitat i indignació són suficients. Si tu vols ser hegemònic i tenir iniciativa, has de tenir una proposta. I aleshores, el meravellós d'aquest procés de l'accés a l'hegemonia de les classes populars catalanes és que, a més, s'ha fet d'una manera propositiva. És a dir, hi ha una proposta. Si voleu, una proposta d'una certa vaguetat, però estem parlant d'un moviment molt multitudinari. I, a més, agafant moltes vegades les formacions polítiques gairebé contrapèl o a contrapeu. De manera que sí que, com a mínim, la capacitat d'organitzar grans mobilitzacions que s'aprofiten per millorar la seva connectivitat d'aquestes noves tecnologies, aquestes noves xarxes, i que a més tinguin un caràcter propositiu que els hi permet prendre iniciativa política per davant dels partits polítics convencionals, això és un fenomen, jo crec, radicalment nou, i que és molt interessant, i que és evident que no podem deixar de tenir en compte a l'hora de calcular quina mena de nou país podem construir i quina mena de nou estat volem, amb quina mena de nova forma de fer política, de noves formes d'organització social, etcètera, etcètera. Perquè, desenganyem-nos, com que no tenim un model a seguir, estem condemnats a ser originals. És a dir, la revolució modesta, tranquil·la, pacífica, propositiva, l'hem de fer, perquè no podem imitar ningú, perquè no hi ha cap estat a Europa que s'hagi fet d'aquesta manera fins ara, no n'hi ha cap. I per tant, el que haurem de fer serà diferent. Els països bàltics van poder fer tard l'estat-nació. Nosaltres no podrem fer l'estat-nació, no ho podrem fer. Ni que volguéssim, que seria un anacronisme, Espanya no ens deixaria i la Unió Europea ens posaria moltes traves. Però haurem de fer una altra cosa que ja no és un estat-nació. L'estat-nació el feien les burgesies i les èlits locals, i aquestes nosaltres no les vam tenir, no van voler fer-ho, i en qualsevol cas, si ara volguessin, que no volen, arribaríem tard. Per tant, ara toca fer una altra cosa. Som en una altra etapa històrica, un altre moment històric, a iniciativa d'unes altres classes socials per construir un model d'organització social del poder diferent. I això és un canvi, i es pot fer tranquil·lament, fent propostes, debats, i la plataforma damunt de les quals es podrà fer aquest debat són aquestes xarxes, aquestes noves tecnologies, que no vol dir que no tinguin problemes, i amb això acabo, que tenen també contraindicacions. És a dir, és veritat que les xarxes són un espai en el qual els poderosos poden intervenir abocant-hi recursos per intoxicar, per contrainformar, per tergiversar, per destruir reputacions, per fer moltíssimes coses. Per tant, estem obligats a un ús cada vegada més culte d'aquests instruments que tenim a l'abast. Però justament per fer-ho és molt important tenir-ne la seqüència històrica i tenir aproximacions com aquesta que ha fet el Saül. És a dir, jo crec que és un instrument fonamental que ens ajuda a reflexionar sobre el que ha passat aquest any, aquests anys, i intentar ajudar-nos a entendre aquest misteri que ens ha portat des d'una marginalitat a la que de vegades penses que potser ens havíem acomodat a una centralitat que és una mica de vegades incòmoda, en el sentit que ens obliga a perfilar el projecte i assumir una greu responsabilitat, perquè no podem deixar que això surti malament. I no està garantit que surti bé, i ho hem de fer molt bé i utilitzant al màxim el potencial democratitzador
que tenen totes aquestes noves eines. Bé, jo només allò acabar felicitant d'altra vegada pel llibre, perquè és una aportació i espero ara llegir-lo amb més calma i poder-hi pensar, és a dir, poder pensar sobre tot això que està passant, perquè estic segur que és molt important, que és molt singular i que ens dona l'oportunitat de construir una experiència històrica que sigui memorable i que tingui, des de molts punts de vista, un impacte exemplar sobre els altres pobles d'Europa. Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, gràcies per la vostra assistència. Gràcies a l'Enric i al Joan Manuel per haver-me fet dues coses. Primer, el pròleg, que van escriure quan el llibre estava escrit i, però no maquetat ni dissenyat ni treballat, com després explicaré, i per tant la lectura potser d'aquell document en brut és diferent a la lectura del llibre resultant, en la mesura en la que la presentació i la feina que han fet els companys de l'editorial és bastant rellevant, i sobretot també per acompanyar-me avui a la presentació, i a tots vosaltres per haver vingut. L'autor intervé en la presentació del llibre al final, i llavors ja la gent que l'acompanya normalment diu coses que les voldria dir i que ja han estat dites, i jo em centraré en altres aspectes. El primer que voldria dir és que aquest és un llibre raro. És un llibre raro perquè combina la crònica periodística i parla de mitjans i de periodisme, parla molt d'internet i també parla de política, lògicament, perquè el que analitza és aquesta mirada de la realitat política d'aquests anys. És un llibre que té links, és a dir, tot i ser de paper, té enllaços, i això és perquè el vaig escriure utilitzant un Google Doc, que em permetia anar alimentant i anar escrivint el llibre, posant-li enllaços i fent-ho des de diferents dispositius i fent-ho en línia, consultant coses que a mesura que anava escrivint tenia necessitat d'anar consultant. I per tant, el procés de redacció i d'escriptura és diferent segurament al d'un llibre convencional, que els autors no van fent mentre no ens van documentant o no van mantenint la metodologia en línia de l'autor d'un llibre que parla d'internet i que està escrivint sobre un suport en línia com el d'un Google Docs. I per tant, aquells links que anava posant en el Google Docs han acabat generant un centenar de peus de pàgina. I per tant, el llibre permet diversos nivells de lectura. Pots anar seguint la crònica central per capítols, però també et pots entretenir amb els peus de pàgina, amb aquests 100 peus de pàgina. Hi ha adreces d'internet, per tant, qui a més vulgui anar a la pantalla ho pot fer. I després hi ha un últim capítol del qual parlaré després, que té una sèrie de fitxes i que és molt complementari. És un llibre raro perquè l'escriu en paper un periodista digital i l'edita en paper, amb una editorial de nova creació que es diu Creat Edicions, un altre periodista digital com l'Oriol Ferran, que munta una editorial de paper i a més té la gosadia, no?, la valentia o la irresponsabilitat de que el primer volum que faci sigui el meu sobre un tema tan específic, i per tant agrair-li a l'Oriol la confiança que en tot moment ha tingut per aquesta obra, a la Marta del Castillo per haver fet l'edició i a l'Eugeni Gil, el Xeni Gil, per haver maquetat i haver dissenyat aquest llibre complex, raro, atípic, d'una manera tan acurada i tan elegant. A la presentació que vam fer el dimarts a Girona, el José Antonio Donaire, que va ser professor meu de geografia als inicis de la UDG, quan ell era al principi feia de professor, i que és per mi un referent de la xarxa i que va ser diputat al Parlament pel PSC, va dir que en aquell llibre hi veia fotografies i cares, i per tant que el llibre era una mica Facebook perquè surten cares, que el llibre és Wikipedia perquè surten tots aquests noms documentats en el capítol aquest que després comentaré,
que el llibre també és Twitter i és Instagram perquè surten hashtags i surten fils de conversa, i que el llibre també és LinkedIn perquè surten referències professionals, surten professionals, surten empreses d'aquests professionals, i perquè en tot moment em movia una certa obsessió, no només per explicar els protagonistes, sinó per explicar la connexió, aquests nodes, aquests enllaços, no?, que hem anat establint i que heu anat establint a la xarxa durant aquest temps. I a més, és raro, i amb això acabo el primer punt, el llibre, perquè el distribuïm amb una xarxa de llibreries cooperatives independents, que són les llibreries de bestiari, i amb qualsevol llibreria que ens demani, que el vol tenir, però en principi no anireu a una gran cadena, un gran centre de distribució, i no us trobareu sobirania.cat. Segona cosa que volia dir, és un llibre complicat per mi d'haver-lo escrit, o ha estat un llibre complicat, per això que comentava l'Enric, que he volgut fer una crònica periodística, però alhora he estat actor d'algunes de les coses que explico, i llavors tenia com una contradicció interna. Necessitava distància per fer el relat periodístic, però tampoc volia tenir un protagonisme ni una presència que pogués semblar vanidosa i desmesurada, però alhora no citar o fins i tot censurar referències d'altres cap a la meva persona m'hauria semblat com una manera d'intervenir sobre el que s'anava explicant no prou respectuosa. I per tant, tenia una mica com aquesta contradicció de no negar la meva presència o la meva referència en algun episodi o en algun projecte o en alguna acció, però al mateix temps tenir la suficient distància com per fer un relat que fos honest i que fos professional. S'ha dit, l'objectiu era fer una cosa diferent, perquè llibres que parlessin dels 10 anys de sobiranisme o del procés sobiranista n'hi ha un munt, i estan més ben escrits, més ben documentats, i aporten molt més del que jo hauria pogut fer. Diguéssim, jo no he estat a primera línia de la política, ni he estat ni he tingut temps d'entretenir-me a saber coses que altres no haguessin pogut explicar, i que hi ha molts companys i molts actors directes que han fet llibres sobre el sobiranisme i sobre l'independentisme, i jo no podia aportar més i tampoc volia entrar en aquest terreny. El que sí que tenia una mica l'obsessió de que quedés una cosa útil. Potser, tot i la complicació, al final, i vist en perspectiva, d'aquí un temps per algú li podrà ser útil per haver entès aquest període de temps. Una altra de les coses que pretenia i que pretenc és fer un homenatge a tots vosaltres. És un homenatge als ciberactivistes, un homenatge a la gent anònima, sobretot, i un homenatge a la gent que surt en el llibre i que ha tingut un paper protagonista, però, i sobre això sé que potser em busco algun problema, perquè ja hi ha gent que ha anat al capítol dels 200 noms a mirar si el seu espai, en la lògica de l'enciclopèdia clàssica, té més línies que el del costat, o si el seu amic que estava en no sé quin projecte surt citat més cops que no pas ell. Clar, a internet no tenim limitació d'espai. Escrivim una mica en funció del que surt. Aquesta lògica del paper d'omplir un espai i de delimitar-ho i de ser molt esclaus d'aquest espai, en el paper, a la web no la tenim. I com que l'anava escrivint amb l'alegria aquella de la pantalla i del Google Docs que us comentava, sortien coses més llargues d'uns que d'altres, però sense que això vulgui dir que la jerarquia del capítol dels 200 noms respon a una qüestió de a veure qui té la seva entrada més llarga. En tot cas, els noms que surten i els que no surten, el que pretenen és fer un homenatge a tota la comunitat, a tota la xarxa, a tot el país, a tota la gent que ha fet coses a internet durant aquests anys i que la segueix fent. És allò que l'alcalde de Girona comentava el dimarts, els profetes il·luminats de fa uns anys. Fa uns anys molta de la gent que surt en aquest llibre eren uns profetes i eren uns il·luminats. I la profecia s'està complint, és a dir, i no eren tan il·luminats.
per fer justícia en aquesta gent que durant molt de temps ha tingut aquesta etiqueta, doncs una mica aquest homenatge. No és tan important els noms, sinó els projectes que hi ha al darrere de la gent. I per tant, quan parlo de l'Enric Canela, parlo dels 10.000 a Brussel·les, quan parlo del Carles Campuzano, parlo d'una manera de fer parlamentarisme en línia i de comunicar amb una lògica 2.0. Quan parlo d'en Joan Jofre, parlo de la web de l'Avui, de les primeres i dels mitjans en català. Quan parlo d'en David Parreño, parlo de la Viquipèdia, que té més viquipedistes per milers de parlants que no pas en castellà i en anglès. Quan parlo d'en Josep Maria Ganyet, parlo d'una persona que s'ha fet una marca i és un comunicador, tot i no venir estricto sensu d'aquest àmbit. Quan parlo del Jordi Ostrell, explico com les empreses i la banca i el món, diguéssim, més dur, més tecnològic, també ha fet una aportació, no pel sobiranisme, sinó per l'evolució de la societat d'aquest temps i de les empreses. Quan parlo del Jordi Parraguirre, estic dient noms de gent que esteu aquí. Parlo del .cat i dels dominis i d'aquesta cosa molt tècnica, però que crec que va bé que surti en algun moment del domini .cat. Quan parlo de l'Àlex Poderoso, parlo d'ell, però de TV3, de les webs que va fer TV3, de les webs de Sapiens, de Cultura 03, de la web del Diari Ara, últimament de l'etapa que hem compartit al Periòdic de Catalunya. Quan parlo de l'Alice Castro, parlo de tota la gent que ha fet feina per explicar Catalunya i la realitat catalana en anglès a nivell internacional, i a més ho fa una persona que ve de fora i que ens descobreix i accidentalment es converteix en una ambaixadora 2.0 del país. Quan parlo de l'Albert Segura, que és aquest periodista que fa aquestes preguntes tan sonades als primers ministres de Lituània i d'Estònia i tal, doncs parlo de com un corresponsal de l'Agència Catalana de Notícies pot tenir més impacte que no pas molts mitjans, i d'una manera de reconèixer aquests joves periodistes que tenen una capacitat d'influència important. Quan parlo del Rafael Luján, parlo de les primeres webs de Gràcia, parlo de BTV, de com des d'una televisió pública es pot fer una feina a la xarxa espectacular. Quan parlo d'en Joan Camp, parlo de moltes coses, del Racó Català, que és un portal de gent jove, adolescent fins i tot, on l'acnet digital és molt evident moltes vegades, però que aquesta gent s'ha anat fent gran i després ha anat evolucionant cap a altres projectes, el directe.cat, Tirabol, la Catosfera. En Joan Camp es mereix unes lletres grosses en la història de la internet catalana. En Joan Puig, un polític que accidentalment acaba sent editor d'un diari digital que té una rellevància en visites gens menor pels recursos que té, com el directe.cat. En Joan Francesc Gras, president de la Fundació .cat, a l'època en què això es cou i s'aconsegueix i el domini d'internet surt, i de tantes altres batalles. El Luis de Izaguirre, que ens acompanya, la persona que fa la fórmula matemàtica que permet que Google detecti les pàgines web escrites en català i no en romanès, perquè el català i el romanès es confonen, i és el senyor que li dona a Google la clau perquè detecti tot el que es fa en català a la xarxa, i fins que el Lluís d'Izaguirre ho fa, el senyor Google poc pas que ho havia de fer i de saber. Hi ha altra gent que surt, la Natàlia Tuzón, en Pep Vilà, diguéssim, tots vosaltres sou protagonistes d'això i a vosaltres va dedicat al llibre. Què fa segons qui en aquest capítol dels 200 noms del final? Aquest no és sobiranista. Escolti, jo no he fet un capítol de veure qui és el més pur del sobiranisme. He fet un capítol de la internet catalana on surten sobiranistes, però que tot aquest procés ha estat possible precisament pel fet de que hi ha hagut molta gent que no era sobiranista o no ho és, que ha fet coses per la internet en català, i per tant he pretès ser gent sectari, molt transversal, des d'un punt de vista ideològic, des d'un punt de vista generacional, des d'un punt de vista de procedència i de formació. Surten tecnòlegs, surten activistes, surten gent mediàtica,
poca, surt gent que ha fet feina de formigueta i que potser no és prou coneguda i que, clar, al costat dels seguidors de no sé quin famós de Twitter, doncs potser, si ho compares amb els seguidors, també està desequilibrat, però crec que el mosaic, el que acaba configurant, és prou enriquidor. I al final hi ha un capítol onomàstic que surten més de 1.000 noms referits. Per tant, el que no surt entre els 200, en algun moment de la crònica apareix citat. El llibre pretenia reivindicar l'orgull de que tot això que uns quants hem fet durant tants anys tenia sentit. És a dir, allò que era friki fa 10 anys o fa 15, doncs escolti, els que érem uns friquis d'internet, ara resulta que, vista la foto, doncs no ho som tant. I per tant és una mica també un cert treure pit i un cert dir, escolta, les hores que hi hem dedicat, el que hi hem fet, tota aquesta aportació moltes vegades silenciosa, les nostres famílies, el temps que li hem restat, tot el que s'ha fet, els diners que la gent ha dedicat en un munt de coses i tota aquesta aportació al final tenia un sentit, no només des del punt de vista de l'eix ideològic, sinó perquè l'evolució ha anat cap aquí. 10 anys de la marginalitat a l'hegemonia, sobretot en l'eix digital, diguéssim que vist en perspectiva és brutal com mentre estava fent la presentació podia tenir el mòbil encès, no era de mala educació, no té soroll, no fa soroll, però el tenia encès i anava interactuant i anava fent algun retuit de gent que estava a la sala fent els seus comentaris i penjant les seves fotos, i per tant això que fa 10 anys hauria estat impensable perquè els mòbils potser eren molt aparatosos, i el llibre comença amb l'11M a Madrid, amb els mòbils, els SMS, ara tot ho fem per WhatsApp, doncs bueno, diguéssim, és una mica fer aquest retrat. També pretén desmuntar els tòpics de la caverna. Jo sincerament ho he dit en algun company que m'ha fet una entrevista, aquest llibre se l'haurien de llegir a Madrid. És a dir, qui des de fora de Catalunya no entén què li ha passat al país, s'hauria de llegir el llibre per veure que el que aquí s'explica demostra que tot el que està vivint Catalunya no és el resultat d'un president que hagi embogit, d'uns partits polítics que s'hagin tirat al monte i d'una televisió pública que sobre una base de població manipulada i adoctrinada amb l'ensenyament públic i en competència de la Generalitat ha manipulat a la ciutadania. TV3 no ha fet res en aquests 10 anys en l'àmbit sobiranista més que penjar els vídeos del Polònia a YouTube. És a dir, els gags del Polònia viralitzat per YouTube han fet més en aquest sentit durant aquest temps que no pas tot el que TV3 com a mitjà públic, que es deu a una pluralitat, que ha de complir, que té una serietat, que té un prestigi, que fa una funció de servei públic i que no es pot dedicar a l'agitació i a l'activisme, és que TV3 no ha fet res a internet. Tot això ho han fet mitjans digitals modestos, amb redaccions de 2-3 persones, i després que algunes han anat creixent, i amb una línia editorial molt clara i molt compromesa, que TV3 no l'ha tinguda perquè no la podia tenir. I llavors l'Enric parlava de la manipulació des del punt de vista o del paper des del punt de vista del mitjà tradicional, però és que en l'àmbit digital tot això s'ha fet, i només cal veure l'OJD Interactiva, els 10 mitjans més llegits en català, diguéssim, quins mitjans són i quin compromís tenen o quina línia editorial tenen. Per tant, senyors de Madrid, mirin-se això i també vegin una cosa que, a risc de que alguns de vosaltres no ho compartiu, jo intento sostenir. Per mi la revolta democràtica del 15M, de més democràcia, de més participació, d'un molt millor, de més exigència amb els partits, d'obertura, de canviar les coses, és a dir, l'inconformisme va agafat de la mà de la reclamació del dret a decidir. Jo crec que són dues coses que en l'entorn digital s'han visualitzat. Un dels detinguts o dels denunciats o una de les persones que estava a la plaça Catalunya quan es van desallotjar els indignats, que va presentar una denúncia contra els Mossos per aquest desallotjament, al cap d'un temps
és diputat al Parlament de Catalunya i ara quan s'ha fet el judici per aquell incident policial era un diputat de la CUP del Parlament de Catalunya. És una anècdota que retrata com els indignats i la gent que vol un món diferent està en aquest compromís amb el procés i per tant això a la xarxa jo crec que és bastant tot i que pot haver un tipus de catalanisme més identitari o més pur que ho consideri que estic dient un sacrilegi, però jo crec que això a la xarxa es veu molt clarament, és a dir, tot això ve de baix cap a dalt i com que ve de baix cap a dalt ve amb aquesta influència sobre el procés, és a dir, si això fos, si el procés que viu Catalunya el liderés un president, no tindria la textura ni el liderés només un president, o fos una cosa de la burgesia que deia en Joan Manel, no seria com està sent fruit de que sorgeix de baix per des de l'entorn digital. Aquest any celebrem els 100 anys de la Mancomunitat. El catalanisme històricament ha fet coses agosarades i ha estat innovador. Sobirania.cat pretén fer un petit retrat d'aquest compromís del catalanisme a la xarxa i a internet. I per anar acabant, és cert que tot això no són flors i violes. Hi ha un capítol del llibre que molt per sobre planteja reptes i amenaces. Crec que passi el que passi en el futur, cal preservar aquest espai digital, aquest ecosistema digital. Estaria bé que tornéssim a un cert esperit de l'internet dels de fa uns anys i de l'inici potser de la internet, dels blogs, de la reflexió i del diàleg i de la conversa, més que no pas aquesta internet del tuit i de la cosa excitada i impulsiva i diguéssim a cop calent, i per tant caldria evitar l'excitació, la manca de diàleg i una certa amenaça de la convivència que en algun episodi es viu últimament a la xarxa. Defenso que des de l'òptica professional que l'ètica és rendible també a internet, especialment a internet, i després una cosa que té a veure amb els factors globals però que en la realitat catalana doncs també ens afecta. Hi ha amenaces sobre la privacitat, sobre la seguretat, sobre la llibertat, i això no és un tema local, però impacta a nivell local, no? I s'intenta explicar. L'alcalde de Girona en la seva intervenció va fer una frase que deia aquesta és la crònica de com l'imperi analògic ha estat derrotat per la guerrilla digital. Jo crec que no és tan així, tot i que crec que és una bona frase, en Carles Puigdemont és periodista i sap trobar titulars. En tot cas, és la segona part del Nació.cat que vam presentar precisament en aquesta sala fa 7 anys, el 2007, que era la crònica de l'obtenció del domini.cat. Això és aquesta foto d'aquests 10 anys que espero que tingueu la paciència de patir i de digerir, i potser d'aquí un temps ens tornem a trobar a l'Òmnium per presentar la tercera part, un tercer llibre que expliqui el que pugui venir en el futur amb un puntcat per acabar i que a més ens ho editi l'Oriol Ferran. Moltes gràcies.